Excel·lentíssims i fidelíssims senyors, pregunto, és diferent Catalunya de la que era en altres temps? Ha mudat el benigne clima que devem a l'alta providència? Tenen per ventura nostres lleis i privilegis orígens indignes? Qui amb sinceritat, justícia i per pròpia conveniència no s'animarà a la defensa de les lleis per l'honor i pel que es deu a si mateix i a la pàtria? El 1069 es van unir les lleis gòtiques per formar els usatges que fins a dia d'avui es van ampliar i confirmar en 70 corts generals. La independència de conservar les llibertats confirma l'autoritat de Catalunya de prendre les armes en defensa de les lleis. Ningú català sofrirà l'afronta d'escoltar que ell no és un català com els del passat. Quins motius té el sereníssim duc Felip d'Anjou per decidir oprimir-nos amb tant rigor? Nosaltres som un poble lliure. Per què vol reduir-nos a nació subjecta i esclava? Qui pot dubtar que en els excel·lentíssims braços generals resideix l'autoritat de la defensa de les lleis? Hem de demanar ajut al papa a fi que impedeixi l'extermini de la nostra nació. Anglaterra i Holanda han de complir els seus compromisos. Els prínceps alemanys ens han d'ajudar i també els regnes de Nàpols, Sardenya i Mallorca, els quals les armes catalanes tantes vegades han socorregut. El rei de Portugal ha de recordar quan contribuí Catalunya a repel·lir el dur domini castellà que oprimia aquell regne. I aquestes mateixes actituds han de prendre totes les províncies a mans de la justícia i la llibertat, que han de donar-se que si la tirania va augmentant a Europa, no tardaran masses anys a caure sota el mateix jou d'esclavatge. Els regnes d'Aragó i València, germans nostres, units per tantes centúries, companys en tantes conquestes, que avui violentament pateixen els més tormentosos i el més tormentós dels despotismes, han de reprendre les armes i ajudar a la comuna empresa de la llibertat. Que sàpiguen que Catalunya, per dret natural, té autoritat per repel·lir les injúries, però també perquè les nostres lleis són jurades i pactades, i que per molts que siguin els contraris, no turbaran el cor dels catalans. Les infraccions de lleis i privilegis dels ministres de Felip d'Anjou, les públiques ofenses i injustícies que durant tants anys ha tolerat Catalunya del Ministeri castellà són públiques i notòries. A què esperem? Vol Catalunya tornar a subjectar-se a l'ultratge que tants anys ha sofert? Volem avui, en un sol dia, renunciar a privilegis, lleis i honors? Qui pot creure que en un sol dia es vulgui consentir l'entronització de la vanitat i violència castellanes i que facin servir els catalans com feien sofrir els índios? Per totes aquestes raons, voto que s'empunyin les armes, que s'alcin banderes i s'allistin soldats, que es facin públics manifestos perquè sàpiga tota Europa la injustícia i transcendència de la nostra decisió, que provin el nostre valor i experimentin que no ha decaigut ni el coratge ni l'honor de la nació catalana, i si som derrotats, que sigui amb immortal memòria, sacrificant les nostres vides, ja que en aquests gloriosos blasons els nostres antics van fer néixer en la nostra pàtria la llibertat!